Bé, avui a Converses Confinades ens acompanya la Montse Penes. Ella és agent de la nostra policia local d'aquí de Premià de Dalt i volem conèixer de primera mà una mica doncs, com s'ha viscut o com s'està vivint no? el dia a dia de tot el que ens està passant doncs, arran de l'estat d'emergència, una mica doncs, el tema del confinament, la desescalada, doncs, tot plegat la feina de la policia local, que com bé sabeu doncs, és una feina de proximitat amb la ciutadania. I això és el que volem que la Montse ens expliqui de primera mà. Montse, què tal? Molt bona tarda i molt benvinguda. Hola, bona tarda, Isabel. Moltes gràcies. Anem, doncs, a començar amb les converses confinades. Avui amb Montse Penes. Bé, doncs, com dèiem, la feina de la policia local, bé, doncs, policia de proximitat al dia a dia, ha estat una etapa difícil, una etapa complicada per tots. Imagino que per la vostra feina, doncs, evidentment, també. Una mica, doncs, com dèiem, vosaltres esteu molt de cara al públic, la gent s'apropa doncs, a la vostra comissaria o a la vostra doncs, despatx a la policia local per diferents qüestions. Ara m'imagino doncs, que, com ha passat en molts altres àmbits, heu hagut de canviar una mica la manera de treballar, una mica amb la relació a la ciutadania, el que deia jo, no? doncs, que la gent en seguida, doncs, quan té qualsevol qüestió, qualsevol problema, doncs, el més fàcil és anar a la policia, demanar ajut, demanar consell, el que faci falta. No? M'imagino que ara també, en aquest sentit, Montse, heu tingut que treballar o aprendre a treballar com molts de nosaltres, no? de manera telemàtica i fer les consultes o les denúncies, o el que sigui, doncs, amb el sistema telemàtic. No? Bé, doncs, la tasca veritablement ha canviat molt. Les dependències van ser tancades, per seguretat nostra, però també pel ciutadà. Molt era per telèfon i si havíem d'anar a algun domicili, havíem d'anar i no hi havia cap problema. Hem anat a tots els requeriments que la gent ens demanava, no hem tingut cap problema i la veritat, la gent ens ho ha fet molt fàcil, aquesta tasca. Hem treballat molt fàcil, la veritat és que sí, ens ho han fet fàcil. Ho hem d'agrair tot això. Evidentment, doncs, a tots ens ha canviat la manera de viure, la manera de treballar, la manera de fer. Vosaltres, a mi m'agradaria destacar que a banda de la feina del dia a dia, que l'heu continuat fent i molt bé, com comentàvem, un altre sistema, però segurament doncs, intentant, com sempre, doncs, atendre els ciutadans que ho necessiten. Però tot i així, hem passat una època diferent, una època en què ens hem quedat a casa. Per nosaltres era una cosa molt nova. No poder sortir, teníem una sensació doncs, diferent no? i una mica doncs, allò d'estar tancats, una mica de por, per què no dir-ho, també, per tot el que ens estava passant. I vosaltres, des de la policia local, ens heu fet, jo diria, que passar una mica millor tota aquesta situació, en diferents moments. No? Per exemple, doncs, el fet de passar pels carrers, de posar-nos música, d'alegrar-nos una mica. No? Nosaltres estàvem doncs, tots a casa, però sentíem doncs, música. I això, vulguis que no, i ens donava una sensació doncs, d'alegria o de confort. I això crec que bé, que ha estat una iniciativa que l'heu pres vosaltres, però que ha tingut molt bona acollida, no? Doncs sí, tot va sorgir perquè com fem també allò de la trobada pels nens, que és la trobada de vehicles, que per desgràcia aquest any no es podrà fer, doncs vam pensar, passàvem pels carrers i ho veiem tot molt trist, la veritat. Tothom a casa, tot en silenci. Premià de Dalt no era Premià de Dalt, era diferent, estava tothom confinat. Doncs vam dir, per què no fer-ho per ells? Posem una miqueta de música. I al posar música vam veure que hi havia molts nens als balcons, gent gran, que somreien quan passàvem. I vam dir, ostres, aquests nens, és el seu aniversari i no ho celebraran. Per què no? I vam dir, pues farem aniversaris també. I amb la companya de premsa de Mònica, pues, que també ha facilitat la tasca, és el que feia una miqueta d'enllaç, pues, entre ella, els jefes que van donar el vistiplau per poder fer tot això, l'equip de govern, que també ho va veure bé, pues, vam tirar endavant tot aquest projecte. La veritat és que ha tingut molt bona acollida, però a nosaltres ens ha ajudat molt, perquè nosaltres arribàvem a casa, no arribàvem malament, arribàvem amb l'ànim de tornar demà i tornar a fer aquesta feina. I veiem a la gent contenta, ens servia també per veure la gent al balcó, si faltava algú o no, per veure com estava la nostra gent gran que viu sola, que estan, no sabien què fer, pobrets, doncs en aquell moment nosaltres passàvem i alegràvem el dia. I era això que t'emportes a casa que dius,
val la pena. Val la pena la nostra feina. I han sigut 2 mesos durs, molt durs, també per la gent que ha estat tancada, però ha sigut molt gratificant la nostra feina aquests 2 mesos i mig. La veritat és que sí, ens han ajudat molt. Parlàvem, doncs, això de felicitar els aniversaris, no? Els nens, això, doncs, evidentment, el fet de passar un aniversari tancat a casa, sense poder estar amb els amics, sense poder, doncs, disfrutar-lo, el fet de que hi hagi algú altre, doncs, que vagi. A més, la policia sempre, doncs, sou com molt visuals, no? A veure, sempre crida l'atenció el fet de que vingui la policia. Per tant, suposo que això pels nens i nenes, i per no tants nens, perquè jo crec que també heu fet alguns aniversaris d'alguns que ja no eren tan nens, no? Sí, sí, hem fet ja aniversaris ja de gent gran també, però per què no? Si també estaven confinats, per què no? I no poden fer-ho amb la família. Pues si nosaltres hi podíem anar, pues si no teníem una altra tasca, que primer eren les nostres feines, pues per què no fer-ho? Pues anaven, els hi feien a l'aniversari i la família estava contenta. I per què no? També els grans celebrem anys. Per què no? Igual que els nens. També els agrada que vagi la policia. És que nosaltres som de proximitat. I la gent ha de veure que som policia de proximitat. Som del poble. I som pel poble. I treballem per vosaltres. És així, és així. De fet, això, com dèiem, ha sigut una iniciativa que és a més de la vostra feina, diguem-ne, habitual o del que toca fer, no? Però sí que vosaltres vau veure, doncs, que això feia falta i que realment ens ha ajudat, com dèiem, a portar la situació molt millor. Tot i així, no oblidem, Montse, lògicament, doncs, que vosaltres també esteu una mica per controlar, per vigilar, per ajudar, doncs, que es compleixin totes les normes. Ara estem en un moment, doncs, en què estem molt limitats. Estem limitats d'horaris, estem limitats d'activitats. Suposo que, a més, a part de la part que dèiem, no? Més així, doncs, de felicitació i d'animar a la gent, també és important la tasca aquesta de veure que realment es compleixi el que cal, no? Doncs sí, perquè és un bé per nosaltres i per el poble, perquè hem d'evitar els contagis i nosaltres som una de les persones que podem aturar això també, juntament amb els veïns. Llavors, era la manera de vigilar que no sortís ningú. Hi ha gent que no li agrada, però malauradament és la nostra tasca, tasca de cada casa. Ara amb el desescalament, doncs la cosa també comença a complicar, perquè hi ha gent que sí que és veritat que hi ha molt desconeixement. Puc fer-ho, no puc fer-ho. Nosaltres estem per informar també, no només per sancionar. Llavors hem d'informar al ciutadà que el pot fer i que no pot fer, però tot això la veritat és que la gent ho facilita perquè te truca molt per telèfon, informem de com ho hem de fer, que no podem fer, i sí, és molta feina, però és la nostra feina, i la veritat és que la gent ho està fent molt bé. La veritat és que ho està fent. Sí. Sí. Podem dir que Premià de Dalt, complim una mica, doncs, amb el que hem de fer, seguim una mica les indicacions que cal complir, doncs, això, a l'hora de no, sí, doncs, contagi, tot el tema de la pandèmia i tal. Sí? Sí, som, es pot dir que sí, perquè per no podem posar tothom al mateix sac. I és la majoria la que ho està fent molt bé, la veritat és que... I molt bé els nens, que són els que els diuen als papes, no podem fer això, no, ara no podem sortir. Veritablement, els peques són els que els diuen als pares, ho tenen molt clar, ara amb la mascareta, tenen molt clar quan s'han de posar la mascareta, tenen molt clar. I veiem molta gent, la veritat, per 3 o 4 no podem posar tothom al sac, que ho fan molt bé, la veritat és que sí. Estem molt, molt contents de com estem treballant tot això, la veritat és que sí. Sí. Com dèiem, una situació complicada, que no és fàcil per ningú, ni per vosaltres, ni per la població, ni per ningú, perquè és una cosa nova que ens costa una mica, doncs, tirar endavant, però bé, que ens n'estem sortint i segur que ens en sortirem. M'agradaria, Montse, que m'expliquessis tant a nivell personal, perquè, evidentment, doncs, tu també tens la teva família, també tens el teu risc, lògicament, no? Perquè després de la feina, doncs, te'n vas a casa, tens els teus fills, tens la teva família. Com has viscut aquesta situació? Tant a nivell personal, bàsicament, com a nivell també professional, però una mica el que has anat aprenent, el que t'ha ensenyat una mica tot plegat. Pues ensenya, Isabel, molta higiene. A casa, el meu home que treballa a Vall d'Hebron, tenim el túnel de rentat és al garatge. El nostre túnel de rentat és al garatge, o sigui, passem pel garatge, els nens els intentem que sigui una miqueta tot. Dintre la normalitat els hem explicat, però sí que és veritat que han de saber la veritat. No podem amagar què passa. Han de saber què pot passar si surt quan no toca,
si hi ha molta gent, tot això els hem explicat. A nivell personal sí que és molta càrrega, perquè arribes de la feina carregat, molts problemes, però quan arribes aquí veus la cara dels nens, ja comença a passar-se tot. I a la feina, doncs és que és la meva feina, la nostra feina, i per molta càrrega que hi ha, hi hem de tirar endavant i seguir lluitant, lluitant, perquè tot això passi, i ho hem de fer entre tots, entre tots. Mm-hmm. Ara, Montse, anem avançant. El proper dilluns ja entrem a la fase 1. Mica en mica doncs ja podrem anar fent coses noves. Vosaltres també se us girarà feina, perquè el que diem, no? Estem, doncs, d'alguna manera, a vegades amb certa incertesa, que no sabem ben bé què podem fer, què no podem fer. Per tant, vosaltres heu d'estar molt al cas amb tot plegat, no? Clar, tot això quan surti publicat, el bo és quan ens diran podem fer això, ja comencen a dir que podrem ja anar a pobles del voltant, que ja no hi ha els horaris, tema de terrasses de bar, que jo amb això sí que li vull dir a la gent que no s'oblidin de tots els que hem lluitat perquè tot això surti bé, que no pensin només a sentar-se en una terrassa d'un bar, que no pensin en això, que pensin que els metges han lluitat, els infermers, la gent que treballa amb la gent gran, és que hem lluitat tots, no podem oblidar aquesta feina per sentar-se en un bar o que està molt bé, però no hem d'oblidar el passat, que el problema és que se'ns oblida tot molt ràpid, Isabel, i no pot ser això. Ja. Aquesta és la cosa, no? Que hem passat doncs, una situació difícil, que no s'ha acabat, que no ens pensem que ja està, que això seguirà i que hem de continuar amb les mesures, no? I que potser doncs, sí que és veritat que hem de centrar-nos una mica i pensar-ho, això, no? Que a vegades doncs, bé, ens deixem portar una mica, lògicament també, per tot el que ha passat, doncs també tenim ganes de sortir, també tenim ganes de fer coses, però bé, que en tot cas, com dèiem, hem de seguir complint les normes i respectar per nosaltres i pels altres, evidentment que sí. Molt bé, Montse, doncs ens seguirem veient, ens seguirem escoltant, ens seguirem donant suport, segur que sí, des de la policia local, com hem anat fent durant tots aquests mesos, aquests 2 mesos i el que ens queda, perquè de fet, com dèiem, no hem acabat, evidentment que no hem acabat, però t'agraïm, a més que hagis vingut aquí avui, que hagis estat amb nosaltres, d'aquesta manera telemàtica, com no pot ser d'altra manera, amb nosaltres explicant-nos una mica les teves vivències, com tu ho has portat, com ho has viscut, i una mica la tasca que esteu fent des de la Policia Local de Premià de Dalt. Moltíssimes gràcies, Montse, per acompanyar-nos i molt bona tarda. Gràcies a vosaltres. Bona tarda. Abans de marxar, volem recordar-vos que el proper dilluns parlarem d'educació, també un tema important, un tema doncs, que també, evidentment, s'ha vist sacsejat per tot el que ens està passant. Tindrem amb nosaltres a l'Elisenda Gomà. Ella és tècnica d'educació de l'Ajuntament de Premià de Dalt i parlarem doncs, de quines mesures s'han pres per poder acabar aquest curs. El curs que ve també planteja moltes incògnites, moltes incerteses. També parlarem de com doncs, s'ha d'estructurar tot plegat amb menys alumnes per classe, amb més professors. En fi, el dilluns en parlarem, ho farem, com dèiem, amb Elisenda Coma. Us esperem. Molt bona tarda i gràcies per acompanyar-nos.